Benvinguts a totes i a tots a aquest nou programa. Un passeig per València. Jo sóc Laia Serna. I jo sóc la Senyo Set Ciències, la que tot ho sap de València i de les nostres comarques. Sí, així és. Esteu pensant en un plan per a aquest cap de setmana? Conèixer la ciutat, anar a un teatre, entrar en una botiga curiosa? Pareu atenció, perquè vos proposarem passejos molt divertits que després podeu fer en família. Un passeig per València, pels nostres carrers, els carrers més bonics del món. Al final del programa vos farem una pregunta que haureu de respondre vosaltres. Així que poseu-vos les vostres sabatilles de trepitjar carrers i prepareu-vos per a veure València com mai abans l'heu vista. Al carrer Xàtiva podem trobar dos dels monuments més importants de la nostra ciutat. La primera és la plaça de Bous, que es va construir durant la dècada de 1850 i va ser ideada per l'arquitecte valencià Sebastián Monleón Estellés. Just al costat de la plaça de Bous està l'Estació del Nord. Si mireu amb atenció l'Estació del Nord, veureu un munt d'adorns relacionats amb l'agricultura valenciana. Flors del taronger, taronges, motius vegetals, encara que el que més crida l'atenció és l'escut de la ciutat en les marquesines i l'estrela de 5 puntes de la companyia que la va construir. Es va construir l'any 1917 per la companyia ferroviària Caminos de Hierro del Norte i el seu arquitecte va ser Demetrio Ribes. És una estació enorme que rep al cap del dia milers de viatgers i viatgeres de tota Espanya. És cita obligatòria per als turistes que es detenen a treure fotos a la seva façana. Va ser catalogada com a monument històric artístic en 1961 i bé d'interès cultural en 1983. El carrer Xàtiva i Guillem de Castro són dos de les vies més importants i àmplies de la ciutat de València. Envolten el barri antic i estan separades per una xicoteta plaça en forma de rombe, que rep el nom de la seva església, la plaça de Sant Agustí. Es tracta d'un temple medieval que va pertànyer a l'ordre dels monjos agustins. Durant molt de temps, a més de l'església, hi havia un convent, però els bombardejos de la Guerra Civil el van derruir. Recentment, la plaça s'ha convertit en zona de vianants. Si recorrem tota l'avinguda de Guillem de Castro, fixeu-vos bé on trepitgeu, perquè estem caminant sobre les restes de l'antiga muralla cristiana que envoltava la ciutat. Però ara toca tornar a fer una parada perquè hem arribat al primer dels museus que trobarem en la nostra ruta, el MUVIM, el Museu Valencià de la Il·lustració i de la Modernitat. La seva funció principal és donar a conèixer el període històric de la il·lustració i l'evolució del pensament. Si vos decidiu a visitar-ho, és important que vos fixeu en el hall de benvinguda, on hi ha una enorme maqueta, obra del pare Tosca, i que representa els planos de la ciutat en l'època en la qual va viure aquest peculiar religiós. L'avinguda Guillem de Castro rep el seu nom en honor a un escriptor molt important del segle d'or, Guillem de Castro i Bellvís, seguidor de Lope de Vega. El seu llibre Las mocedades del mío Cid va ser importantíssim. Va escriure 26 comèdies per al teatre, com El perfecto caballero, i 15 obres dramàtiques, entre les quals destaquen El curioso, impertinente i Don Quijote de la Mancha i Las hazañas del Cid. I si teniu algun dubte sobre els inventors del MUVIM, res com deixar-se caure per la Biblioteca Pública, situada al carrer de l'Hospital número 13. En l'ala esquerra de l'edifici, a part del lloc on es duen a terme els préstecs,
trobem un munt de col·leccions de contes, llibres infantils, juvenils i revistes divertidíssimes que poden portar-nos per a llegir-les. En el segon tram de Guillem de Castro trobem el Teatre del Micalet, un altre dels espais culturals de Gans de la nostra ciutat, i una mica més endavant, al carrer Borrull número 16, trobem l'antic Magatzems de Dents. I així s'acaba el nostre recorregut per dues de les avingudes més importants de València. Vigileu, perquè en Guillem de Castro encara queden uns quants museus i espais culturals per descobrir. Però els veurem en el pròxim programa. Però ara vos farem una pregunta. Una pregunta que podeu respondre si decidiu fer la ruta que vos hem proposat i vos fixeu molt en tot el passatge que vos envolta. Esteu a punt? Anem allà, senyoreta Set Ciències. Formula la pregunta. Atenció, cal respondre a la primera. En quin any es va construir la maqueta del pare Tosca que alberga el hall del Moving? Vos donem diverses opcions. L'any 122, l'any 1704, any 1900 i any 2011. Si voleu enviar-nos la vostra resposta i explicar-nos què vos ha paregut el passeig que hem proposat, podeu escriure'ns al correu electrònic que apareix ací davall.